Ens trobem a la Guingueta d'Àneu, concretament a l'embassament de la Torrassa. A l'embassament hi podem realitzar diverses activitats. Nosaltres hem decidit fer una volta amb caiac. L'espai natural que envolta l'embassament és de gran bellesa i amb una zona habilitada pel bany es pot passar el dia gaudint de les aigües de la vall d'Àneu. Després de llogar tot el material i rebre les instruccions dels professionals que ho gestionen, ja podem pujar al caiac i començar a remar per descobrir els límits de l'embassament. La passejada aquàtica es fa molt divertida, sobretot pels més petits, i si aneu amb companyia, sempre va bé fer una petita guerra d'aigua i refrescar les embarcacions més properes. A l'embassament s'hi pot practicar pàdel surf o caiac. Un cop finalitzada l'activitat, trobem una food truck on hi serveixen menjar. O si ho preferiu, també es pot fer un pícnic a l'herba, on hi ha grans zones d'ombra per gaudir d'unes estones de conversa. Pels més petits, l'indret està ple de vida. Podran jugar amb joncs, fang, sorra i pels més investigadors fins i tot podran observar i descobrir la fauna de l'entorn com libèl·lules, granotes i amb una mica de sort fins i tot serps d'aigua. Des de l'embassament de la Torrassa ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Gràcies als nostres amics per acompanyar-nos en aquesta sortida. Fins la propera sortida!